teatro de este tipo sea rescatado para seguir ofreciendo y para seguir exponiendo cultura, arte, pensamiento. El teatre jo crec que és molt bonic i que Gandia té que tenir el seu teatre. Estic molt content, molt a gust, molt agraït d'haver pogut estar de nou així al Teatre del Raval. Estar compromesos així en la cultura, tots sabem que és molt complicat. Molt complicat. El Raval ho val. I també l'estima pel teatre, esteu demostrant ahí molta estima pel teatre, agafant esta aventura i duent-la endavant. Que ànim i que segur que tenim molta sort. Aprende un ser humano viendo una función de teatro, viendo una película, es el aprendizaje que lo mismo hace, es como un aprendizaje intensivo con respecto a lo que se aprende en la calle. I dono gràcies, moltes gràcies al Teatre del Raval per fer cultura, per donar música i per haver-nos acollit. Gràcies. Una salutació pel Teatre del Raval, enhorabona per haver començat a treballar, per funcionar i que això té molt més temps, que ens conviden moltes més vegades. Un grand merci pour l'accueil et puis votre magnifique théâtre. Al moment de fer això de l'espectacle, estic fascinat. Arribar al teatre. Et je suis très content d'avoir joué parmi vous ce soir. Un grand merci pour tout ce que vous faites pour la musique. És fenomenal la proposta, l'escola i tot això. I res, ànim, salut i força pel Raval. Ese teatre té molt de sentit. I bueno, jo desitjo que vagi molt bé sempre. Que vingui gent, que s'entusiasmen en el que feu. El Teatre Raval està aportant totes aquestes coses que altra gent no està mostrant o d'alguna manera no ha tingut aquesta iniciativa tan arriscada i al mateix temps tan atractiva que suposa.